Ai, quin luxe, la platja, Nil. Ai, sí. Aquest solet, l'aigüeta, el ventet, tintoreres, noies en biquini... Sí, però vols dir que et posaràs gaire morena, amb camisa, texans, de tot? No. Per què no t'ho treus? No cal. Per què no? És que no he fet operació biquini aquest any, m'he deixat els sostens al cotxe i saps què passa? Tampoc m'he depilat, Vale, i has de jugar un torneig de futbol platja i què, jugaràs amb tot vestit? Home, a veure, d'aquest torneig jo, tal com estic ara, hauria de ser la pilota, ja t'ho dic, francament. Però no, jo jugaré aquest torneig Manchón perquè s'ho mereix. Saps qui era, oi, Manchón, tu? Kubala, Moreno, Manchón... I no ho sé per la sèrie de TV3, vale? Jo sí, que estic aquí. Sí, Manchón, sí, això... Ja. Mare. Jugaré, tranquil. Sí. Avui som a Coma-ruga, vila, municipi, barri del Vendrell, una zona on es respira molta cultura. Pau Casals. Cada cop que es mor algú sona, cobra drets d'autor. I també Àngel Guimerà, Manolí, que ha mort el llop. Però sobretot, aquí, a Coma-ruga, respira el Vendrell molta colerada. Molt colorisme, no ho noteu? Ara, primera pregunta d'entrada. Com es diuen els habitants de Coma-ruga? Comarrugats? Comarruguins? Mal planxats? No sé, són raros? Perquè, mira, tenen 7 quilòmetres de platja i tots es venen a banyar aquí, al riuet, que diuen que l'aigua és molt més fresca que el mar. Ui, sí. O potser sí. El riu és vida, no? Aquí trobem la penya barcelonista Coma-ruga 95, que no és que siguin 95 amics i prou, no. És que es va fundar el 1995. Una penya jove, moderna, solidària, oberta a tots els públics i que quan arriba l'estiu la lien parda. Que dius, què fan a l'estiu? Habaneres i rom cremat? No, molt millor. A l'estiu que ve de gust anar a suar a la platja a 40 graus. Un torneig de futbol. Ara bé, futbol platja, torneig Eduard Manchón. Jo avui jugaré tot. Que ve de gust, i sobretot a la platja. Unes bones vistes. Avui, doncs, gaudirem d'aquest esdeveniment esportiu que organitza la penya barcelonista de Coma-ruga. Segurament l'esdeveniment esportiu penyístic més important de la Costa Daurada. I sí, jugaré a futbol platja. M'enfrontaré amb el Nil. Posaré el meu cor a prova. Tranquils, que hi ha ambulàncies. I, per cert, també viurem 3 homenatges molt especials. Només us dic els noms. Ramallets, Tito Vilanova i Josep Seguer. Només per això val la pena venir a suar la cansalada i a jugar a futbol platja. I espero també que caigui algun mojito. Mira, el primer. Hola. Hola, Llucí. Mira, et presento en Miquel. Hola, Miquel. Com estàs? Escolta, hem vingut aquí al torneig Manchón, a la platja, noies en biquini, què estan fent aquí? Això és el Quina Penya, no? Sí. Llavors hem de veure la penya. Sí. A més, tenen un museu que t'encantarà. Teniu un museu i tot? Sí. Si vols passa i llavors anirem a la platja. Després a la platja, A la platja, sí. Doncs vinga, va. Vinga, anem. Mojito. Segurament és la primera penya, no?, que hem vist en museu propi. Jo diria que sí. Sí, I com és que teniu un museu vosaltres, Miquel? Tenim els socis de la penya, gent de la Junta, que té molta relació amb el Barça, amb veterans del Barça i tal, i anem sempre esgarrapant alguna coseta. Tu jugues als veterans del Barça? Jugo als veterans. I clar, sou d'aquests que tot el dia van pidolant, saps? Dame algo, Vau pagar entrada? No, de moment no. Ens ho estem plantejant. Sí o no? Sí. Sí, doncs aprofitem-nos, Nil? Escolta, però clar, veig que aquí hi ha bastantes relíquies, perquè, per exemple, aquesta samarreta no és pas la d'aquest any, no? No, aquesta la portava el Sadurní l'any 70. Ens la va regalar ell, precisament. Ve moltes vegades a la festa de la platja, ens la va regalar ell. Com han canviat, les samarretes? Fixa't la textura d'abans, Aquesta encara era espanyola, Meiva. Meiva, imagina't. Sí. A mi el que m'ha cridat molt l'atenció i que pressuposo que ha de ser d'en Casaus és el poroquet. Sí, està pagat, Sí, pur de plata, això, Pur de plata. És de plata, això? Sí, Carai, tu.
Això li van regalar als jugadors a la temporada, no sé exactament quina. 93. 93, tots els jugadors que hi havia allí, i li van dedicar amb l'idioma de cada país. Tots els jugadors de la plantilla. De la plantilla. I amb l'idioma de cada jugador li van posar la inscripció. I és peça única, eh? Zorionak, Curtia, sí, per molts anys. Només hi ha una? De peça com aquesta? La teniu vosaltres. I la tenim nosaltres. Ens la va regalar la família d'ell. I a veure, En Nil ja està, ja li ha fet gràcia a les sabates. què significa això? Això és per dormir de peu dret, això. Les aniran petites, però bueno. Un cop de peu d'això ha de fer mal, eh? Això és del Dueña, segur. Segur. Quina talla és, això? Crec que és el 55 i mig. Déu-n'hi-do, però escolta, aguanta això un moment, Nil, perquè mira, No sé, aquests són del Ferran. Del Ferran? Quin Ferran? Ferran Martínez. Del Ferran Martínez, molt bé. Escolta, i per exemple, altres coses que hi ha que també són d'una certa importància, són aquestes botes. Amb el Xavi sí que teniu molt bona relació i també... Inclús amb els pares. Amb els pares i tot. Sí, jo conec la família. Que sort que se'ns ha quedat, Sí, menys mal. Si no, tot això ara què em fas? Sí, això està molt bé, aquestes botes. Són botes del Xavi que us va cedir per la penya i que tenen alguna peculiaritat o no, aquestes? Bé, aquestes jo crec que van ser quan va quedar el millor centrecampista del món i ens les va regalar. També és una peça única. Tu, Nil, que jugues a futbol, no et semblen això unes relíquies? I això no estem pas parlant de fa molts anys, no, aquestes botes? No, això farà 4 o 5 anys. I ara les botes són de color rosa, són d'un altre... Són com de goma, gairebé, no? Com de plàstic. Com de plàstic. I aquestes són de pell, no? I són, en fi, doncs les originals. Jo diria que d'aquí cap a avançar és quan ha canviat i ha evolucionat la bota. Aquí encara eren fosques, però avui en dia tots són de colors. Mira, parlant de coses d'evolució, amb els guants que hi ha avui en dia... Això també és del Sadurní. Del Sadurní, Són de l'any 70. I són com de llana, no? Sí, és llana elàstica, llavors té una pegatina aquí, que és per agafar la pilota que no se li escapi. Això són com els gomets, no? Sí, és com uns puntets aquí. Que si tenia mans de mantega, allò que diuen dels porters, aquests tenien una mica d'excusa, no com els d'ara, també. No, Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do, Jo, Miquel, hi ha una cosa que des del minut 1 m'hi he fixat, que són els calçotets que tens allà. Ah, sí, ja ho he vist, aquests gallumbos. Quina història tenen? Bé, això és d'un soci de la penya, que se'ls posava totes les finals. Aquests estan nets, Suposo que cada vegada se'ls netejava. Sí. A cada final que se'l posava la guanyàvem. Sí? És a dir, és un soci supersticiós que a cada final es posava els mateixos gallumbos. On va anar? A veure? Mira, que tu poses. París, Wembley, Rotterdam i molts altres partits de futbol donant-se la paradoxa que sempre els duia i el Barça guanyava. Hosti, i ara què, no se'ls posa? No, perquè la seva dona no els va voler rentar més i ens els va enviar. Li va dir, Joan, com es diu? Joan, fins aquí hem arribat amb aquests gallumbos, no? Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Escolta, vosaltres sou una penya, a més, que a banda d'organitzar aquest esdeveniment, que és un dels més importants de l'estiu, diguem, a nivell penyístic, el Torneig Manchón, que per això han vingut, sou una penya que viatgeu molt, no? Déu-n'hi-do. Hem viatjat per Espanya, fora d'Espanya, hem anat a França... Esteu agermanats amb altres penyes i feu... Sí, fem intercanvis. Això ens interessa. Hem fet alguns, sí. Hem anat, ja et dic, a França, hem anat a Itàlia, a Suïssa... I després venen aquí? I llavors venen. Algunes han vingut aquí, sí. Llavors han estat 2 o 3 dies aquí, hem fet també partidets, hem fet sopars aquí a la penya, que aquí també de tant en tant fem algun soparet. Vosaltres sou de menjar, però també de fer esport, veig? Sí, bueno, una cosa va lligada amb l'altra. No, avui nosaltres ens enfrontem, Sí? Sí, si ens deixeu, nosaltres volem jugar a futbol platja avui. Doncs podeu, ja us guardarem un parell de números, un per cada un, i jugarem un rato. Anem cap a la platja, ara? Anem cap a la platja. Vinga, anem. Here we are, in a world full of dreams turn to scars. Still there's love in our hearts. Oh, we are the lucky ones. When you're down and you feel like your luck's running out, take a breath, look around. Oh, we are the lucky ones. Llucià, jo ens hem apuntat al torneig. No hi jugaràs tu amb nosaltres? Home, no, perquè jo sóc massa bo per jugar amb aquesta gent, amb aquests iaios, tu. És una categoria superior. Ets massa bo per jugar amb aquests iaios? Sí, home. Està bé, sí. Clar, és normal. Els faria quedar malament i això tampoc. No, sap greu, Sap greu. Sap greu, perquè dius, ara surto jo aquí i tots foten el ridícul, no? Sí, i tant. Això que tu ets un jugador d'àrea, ets un Romario, no? Entenc? Sí. No, de córrer molt tampoc, no, tu? No, jo ara, la veritat, havia sigut porter, Ah, sí o no? Sí, i tant. Home, tens envergadura per parar pilotes. Sí, era molt bo. Parava totes les pilotes menys les que passaven, saps? Joan, escolta, m'agraden molt aquestes ulleres que portes. Aquestes ulleres? Sí, tan guapes. No em fa això. Sí, a veure, prova. A veure, si deixes...
Home, farem un avi del Barça una mica més modern, no? A veure, versió 2.0. Ostres, tu, ho veig tot molt clar, eh? Sí, cola, Nil, o no? Sí, m'agraden més les meves. Deixa-te-les, Joan. Ja me les podries deixar, perquè Ja te les deixo, veig però- més bé. Escolta'm una cosa, tu... Hasta veig les noies aquestes més guapes. Deixa estar les noies. Joan, estigues per mi. En Manchón, tu l'havies vist jugar, què en recordes d'ell? Sí, home, el vist jugar allà als anys 50 amb tot aquell equip de les 5 copes, amb el Ramallets, el Seguer, bueno, en fi, tota la colla aquella, la famosa delantera. Sí. I era molt bo, era molt ràpid i dominava molt bé la pilota. Era un fantàstic, el Manchón. És a dir, que Manchón te les hauria colat a tu de porter, que Déu-n'hi-do, no? Sí, bueno, potser n'hi haguera parat alguna. Alguna, allò per dir, també per no fer el ridícul. Era el segon porter, era el segon porter. Exacte, sí. Bé, les ulleres ja me les quedo jo, de moment. Escolta una cosa, tu saps que, a més, aquest torneig té una finalitat solidària, que és per donar sang al banc de sang? Sí, bueno, no ho sabia, però ara m'ho han dit... I passaràs després o no? Perquè tu ets de bona vida, vull dir, tens una sang bona. No, m'havia donat molta, però esclar, degut a l'edat ja va arribar un moment que no... O si estàs fet un campió. Ja no me l'acceptaven, perquè... Sembla que abans no voldria la meva que no la teva. No me l'acceptaven perquè devien pensar que era massa vella, que ja no era bona, diguéssim, saps? Bé, escolta'm, doncs aquestes potser... Bueno, escolta'm, sí, m'agraden molt, però aquestes del Nil, a veure si em fa l'efecte... Sí, potser fan millor conjunt, no? Perquè veig que... Més blaves. A més, per la gent jove, més jove, perquè tu, esclar... No, clar, jo ja m'he fotut d'ell, sí, gràcies, Joan. A veure com em queden. A veure... Sí, noi, escolta... Aquesta sí, eh? Li queden millor, eh? Aquesta sí. Joan, després jo vaig a jugar. Si em fes falta alguna cosa, m'ajudes tu, eh? Oh, i tant que Si em sí. fes falta un bon porter, ja tinc porter per avui, el meu equip. Sí, si vols ja m'ho dius i, escolta, jo em poso a darrere l'altre porter i Ja, perfecte, doncs. paro tot. I després de donar sang. I després de donar sang. Vinga. For you to fear, shake your ass, come over here, now scream. I'm a burning effigy of everything I used to be. You're my rock of empathy, my dear. So come on, let me entertain you. Let me entertain you. Josep, aquest any el torneig Manchón té una finalitat solidària, oi? Sí, a més el que hem fet altres anys, que és reconeixement, sentiment, emoció. Aquest any hem volgut posar sentiment solidari i creiem que donar sang és donar vida i el futbol, l'esport i els valors del Barça són també això, no? I per tant hem fet un acord amb el Banc de Sang de Catalunya perquè aprofitant el torneig hi hagi més gent que pugui donar sang i per tant afegir-nos en aquest sentiment d'aportació a la gent que ho necessita. Vosaltres n'heu donat? Nosaltres No encara, donem Josep. després del partit. Després del partit, però si ja no et quedarà res després del partit. Tota la sang per guanyar. Sí, segur? Segur. Explica'm una mica, per la gent que encara no el coneguin, en què consisteix aquest torneig Manchón i quins partits i quin serà el munteu aquí a la penya. Aquest torneig fa 17 anys que es fa, Sí. és el quart Memorial Manchón, té com a objectiu mantindre viva el nom i la flama Sí. del Manchón i la seva generació, Cubala, Moreno, César Manchón. Tant. La família Manchón es va demanar que no acabés el torneig amb la mort d'ell, i aleshores el que fem és un partit amb veterans que havien jugat amb ell, Sí. després un partit amb VIPs s'entén famosos. Persones conegudes de l'entorn Barça. Sergi Barjuan, Pep Pla. L'Archibald també? L'Archibald, el Calderer, Sí. el Robert, molta gent Velles glòries. d'aquest nivell, i a partir d'aquí farem avui un homenatge memorial a 3 persones que han sigut referents en el Barça i que no hi són: Ramallet, Seguer i Tito Villanova. I després jugarà la penya barcelonista de Comarruga contra el Famoso. Suposo que ens hi heu apuntat. Estem apuntats. Vosaltres dos formeu part de l'equip base. Jo espero Què vol dir veure's- l'equip base? Què vol dir L'equip base, això? els que sortireu, els que donareu el tret de sortida, els que ens fareu guanyar. És a dir, els que fem Si els el 3 Nil i el- gols i el i us deixem Luciano. jugar a vosaltres. Si no ens feu guanyar, Ja. l'any que ve buscarem un altre equip. Escolta'm, si mai et faltés feina, Josep, pensa que et fots una samarreta del Barça i una bandera i L'avi ets el del Barça. relleu de l'avi del Barça, que ho sàpigues, eh? Que ara, a Déu gràcies, amb el Joan li queden molts anys. Li queden molts anys de vida. Josep, moltes felicitats, moltes A gràcies. vosaltres per estar aquí. Anem a escalfar. Vinga, Molt bé, moltes gràcies. Equip base.